dos persones que són expertes en la matèria. Per un costat tenim a Manuel Julián Monge Martínez, que és coordinador municipal de Polítiques d'Igualtat i Benestar Social en l'Ajuntament de Burjassot, amb 27 anys de dedicació professional en l'àmbit de l'administració local, amb una formació de Psicologia Social i Sociologia, director de diferents projectes innovadors cofinançats per la Unió Europea en l'àmbit de la inserció sociolaboral i de regeneració urbana. I també tenim amb nosaltres a l'altra ponent, que serà Eva Sánchez Vargas, que és llicenciada en Dret i Ciències Polítiques i de l'Administració, regidora d'Activitats Econòmiques i Medi Ambient a l'Ajuntament de Godella durant la legislatura 99-2003 i de Personal, Educació, Agricultura durant la legislatura 2011-2015. A partir de juny del 2014 serà alcaldessa de Godella, fruit d'un pacte de progrés. És membre de l'executiva del Bloc i responsable de l'àrea jurídica de l'àrea institucional. Sense més preàmbuls, pues li donem pas, en este cas, a Eva. Paco comentava que era una persona experta en la llei de reforma de l'administració local. A mi no m'agrada dir-li la llei de sostenibilitat. El ser expert ve de que des de l'àrea institucional, i veig així a moltes de les persones que hem treballat aquest tema, hem vist un darrere d'un altre tots els esborranys que ha hagut, que han sigut prou d'esta llei. Hem anat preparant les esmenes per a que Joan Baldoví les presentara al Congrés dels Diputats i, clar, al final de tant de llegir-la, ens hem fet experts. No? És difícil també ser experts en una llei que es va publicar, com sabeu, en nocturnitat i alevosia el dia 30 de desembre, quan tots estàvem més preparant la fi de l'any que pendents de què és el que es publicava. I bé, durant aquest temps, ja vos dic, un mes ara des de que es va publicar, doncs l'hem estat des de l'apartat institucional llegint i rellegint per a veure com ens va afectar. I en això consistirà la meva intervenció. Des de llavors comença dient que és una reforma local, jo considero que inaplicable, i suposo que els que esteu en governs en els vostres ajuntaments coincidireu en mi. Com a regidora d'Educació de l'Ajuntament de Godella, jo el dia 7 de gener, quan va tornar tot el món de vacances, ja vaig enviar un correu i fer diverses telefonades a la Conselleria d'Educació per a que em donaren entrevista en la persona que té que ocupar-se a partir d'ara del Conservatori de Música, de l'Escola d'Adults, etc. Encara no he aconseguit, no que me donen cita, que aclarisquen qui me té que rebre, perquè no saben res, no saben com ho han de fer. I se suposa que a 31 de desembre de 2014 tot això té que quedar aclarit. Per tant, esperem que siga inaplicable durant molt de temps perquè el desgavell que va suposar aquesta reforma i com ara es posarem va ser important. La reforma local va ser un atac al món municipal en tota regla. En el País Valencià tenim 542 municipis. D'aquests 542, el 80%, és a dir, 477, tenen menys de 20.000 habitants i només consumeixen el 28% del finançament local. 5 ajuntaments només tenen més de 100.000 habitants, que són Castelló, València, Alacant, Elx i Torrevella. Aquests 5 ajuntaments, que són el 0,9 de totes les entitats locals, consumeixen només el 32%, el 32% del finançament. I els 60 municipis restants, un 11%, estan entre 20.000 i 100.000 habitants i consumeixen el 39% del finançament local. Jo sí que m'agradaria des d'ací dir que aquest tema que va afectar, com vegeu, el 80% dels municipis al País Valencià i a tot l'estat espanyol, a un percentatge molt elevat, això va significar que va afectar aquesta llei a moltíssima població. Sin embargo, este debat no està en els mitjans de comunicació. Sabem que n'hi ha temes molt greus, com és la llei de l'avortament, contra els que també estem presentant mocions i lluitant, però este tema, si vos doneu compte, no està als mitjans. No està en el debat públic i no està perquè la gent no es adonarà d'allò més greu que va suposar això fins que arribi un dia a la seva treballadora social, a la psicòloga o a l'escola d'adults i veig que està tancada. Per tant, jo crec que ens hem d'avançar, hem de començar a mobilitzar a la gent i hem de començar des dels ajuntaments on estem a informar als nostres ciutadans i ciutadanes del que va ocasionar aquesta reforma. Espera't, Javi, que no sé... Ah.
Val. Jo no vaig entrar en quina va ser la reducció de competències que va fer-se, perquè això serà ja Manolo Monge el que un poc mos explique quines competències mos van a llevar. Jo simplement diria que els ajuntaments més afectats van a ser aquells de menys de 20.000 habitants, que com ja hem vist abans són el 80%, perquè en aquests ajuntaments tot el que són competències d'educació, benestar social, sanitat, etc., desapareixen en absolut. Absolutament. La resta de municipis sí que poden mantenir algunes de les seues competències a través de convenis, etc., però sempre delegades per part de les entitats o bé Diputació o bé la comunitat autònoma, que són les que se van a fer càrrec a partir d'ara d'estos serveis. Quins són els falsos arguments que ells, el Partit Popular, el govern en aquest cas, ha fet per a modificar la llei de bases de règim local? Els arguments que ells utilitzen és l'estalvi de recursos i la baixada del dèficit. Si recordem, quan començà aquest debat, el primer que es deia és que s'anava a reduir el nombre de regidors, que anaven a haver menys regidors. Al final això no s'ha fet, per sort. Després va entrar en que l'estalvi anava a vindre per la baixada dels sous dels càrrecs públics, de les persones que anaven a poder estar alliberades, tant a nivell de càrrecs municipals com a nivell de personal eventual o el que solem dir assessors, ja està publicada i veiem que així no va haver ningú estalvi. Jo venia en Jordi Sebastià, l'alcalde de Burjassot, ara venint, i estaven comentant, jo dic, a tu t'afecta algo? Diu que va, si jo podria tindre molt més del que tinc. Jo, per exemple, parle de Godella, el que tenim. Nosaltres podríem tindre a 5 regidors o regidores alliberades i 2 assessors i tenim a l'alcalde o a partir de juny jo a una persona alliberada. Per tant, nosaltres no hem estalviat res perquè ja som polítics que estem davant dels problemes del dia a dia i sabem quina és la situació que estan patint els nostres ajuntaments i des de luego no hem fet un desgavell en aquesta matèria. Per tant, és fals que per ahir se vagi a estalviar. També és fals que se vagi a estalviar pel que fa al dèficit i al deute, perquè, si se doneu compte, el deute que n'hi ha en aquests moments per part de l'administració pública, un 80% pertany a l'Estat, un 15% pertany a les autonomies i només un 5% pertany als ajuntaments. I d'aquest 5% majoritàriament pertany als grans ajuntaments de grans poblacions governades per el Partit Popular. Per tant, una llei que va afectar majoritàriament al 80% de les entitats locals, la incidència econòmica que va tindre va ser realment escassa, perquè com vegeu no són nosaltres els que hem provocat este deute ni els que hem provocat este dèficit. Això és fruit de nou de la política d'austericidi que es ve practicant des de que el Partit Socialista i el Partit Popular varen pactar la reforma de la Constitució espanyola per a decidir que així se salvava als bancs abans que a les persones i norma darrere de norma, pues els ajuntaments no es deixen incorporar els romanents perquè el primer que s'ha de fer és pagar deute, els té igual els proveïdors, s'ha de pagar deute als bancs, deute bancari, les comunitats autònomes, el principal pagament que han de fer és als bancs, així tot el que s'ha pogut rebre de la Unió Europea ha anat a pagar als bancs i així pues, ixa és un poc la seva política i un pas més és llevar diners a les entitats locals per a continuar pagant als bancs. Vull dir, llevar diners de les persones per a dedicar-lo a les entitats financeres. Però realment el que s'amaga darrere de tot això és una ocultació de retallades. Perquè, clar, a nosaltres ens lleven uns serveis públics, me referisc als ajuntaments, a nivell, per exemple, de benestar social, d'educació, etc., que ells no van a poder prestar des de les comunitats autònomes ni de les diputacions. I no van a poder prestar perquè està tot fet des d'una política de costos que sembla ser que ara les administracions que millor funcionen són les diputacions i les comunitats autònomes, van a veure com prestem des de les entitats locals els serveis i quins costs tenen i si ells consideren que aquests costos són elevats, assumiran la competència, però realment moltes d'elles el que faran és caure per el camí, perquè en matèria de benestar social i d'educació, etc., n'hi ha el que se diuen serveis que són bueno, insostenibles econòmicament, però que són molt necessaris socialment. Per tant, ells, en el moment en què aquest servei siga insostenible econòmicament, és un dels que va caure com una prestació als ciutadans. No? Després,
El que un altre dels falsos arguments que ells utilitzen és la clarificació de competències. Jo crec que les competències estan clares i n'hi ha principis europeus i principis del dret que establixen el principi de subsidiarietat com un dels fonamentals, que vol dir que les competències o les prestacions les han de fer aquelles persones que més a prop estan dels ciutadans. Evidentment, qui més a prop està dels ciutadans i les ciutadanes són les entitats locals. Ells se carreguen aquest principi de subsidiarietat i d'autonomia local, i així ho dia el Consell d'Estat en l'avantprojecte, crec que era número 13, que va ser dictaminat i que tingueren que rectificar molt, perquè el Consell d'Estat ja dia que això no superava el filtre del principi de l'autonomia local que ve establit en la Constitució. Nosaltres considerem que aquesta llei és inconstitucional i que caurà, però no sabem el que puga tardar. Per tant, ells no és que volen clarificar competències, el que volen és allunyar aquestes competències de l'administració que està més propera als ciutadans per aportar-la a entitats que difícilment van a ser fiscalitzables per als ciutadans, amb la qual cosa l'únic que estan aconseguint és que les entitats, els regidors, els polítics, la institució més valorada per als ciutadans, com són els regidors, regidores i alcaldes i alcaldesses, perdent la seva capacitat política. En l'atac que això suposa per als ciutadans, que al final, quan tenen un problema, a qui primer acudixen és a l'Ajuntament. A partir d'ara els haurem de dir: vaig a vostè a tocar la porta del senyor Rus o del senyor Fabra. Els verdaders motius que consideren nosaltres, ja ho ha comentat Paco García abans, la recentralització. Vull dir, darrere de tot això no n'hi ha més que l'intent de constituir un triangle Diputació-Estat-Comunitat Autònoma, que el que fa és deixar fora a tots els ajuntaments, ofegant-nos. Ens lleven les competències, després, com veureu, ens lleven també els diners i, per tant, poc o més o menys que arribarà un moment en què ja no farem falta, no? I ahir vindrà quan començaran a reduir el nombre de regidors, perquè total, si no tenim competències i no hem de fer res, doncs millor ens n'anem a casa, no? Després, com he comentat també abans, això és una pèrdua de democràcia i de participació, perquè a l'allunyar el centre de decisió dels ciutadans, el que s'està fent és fer-los més dificultós el que és el seu control, no? Se reforcen administracions obsoletes i poc democràtiques com són les diputacions. Penseu que els ciutadans i ciutadanes difícilment coneixen qui és el seu diputat provincial, sí que saben qui són els seus regidors i regidores, a qui van anar a demanar explicacions quan una competència no funciona bé. Són institucions que estan triades de manera poc democràtica, en el sentit que són menys democràtiques que els ajuntaments, que estan triats directament per les persones. Les diputacions estan triades per els representants que la gent ha triat als seus ajuntaments. I pensem que també no s'està mirant, no en lupa sinó en microscopi, a les entitats locals, i sin embargo no s'està mirant aquella administració que va rebre aquestes competències, perquè voleu dir-me que la comunitat autònoma, que la Conselleria d'Educació està capacitada per a rebre de colp i abans del 31 de desembre de 2014 totes aquestes competències? Penseu que ara que van encarregar-se del manteniment de les escoles, per exemple, quan se trenqui una aixeta i criden al telèfon que Conselleria els habilite i tinga que anar la gent de CIECSA allí, serà com ara que criden a l'Ajuntament i en un dia tenen l'aixeta arreglada, o quan se trenquen els tubs de la llum, o... Vull dir, és que és una situació que és que no té ningú sentit. Després, jo recordo en l'esborrany 1 o 2, jo em vaig reunir amb una persona que és assessora de diverses entitats locals, per a preguntar-li: però tu què trobes que n'hi ha darrere de tot això? Perquè és que no ho acaba de veure, a banda d'aquest estalvi econòmic que va ser fals, d'aquest allunyament de les competències, que n'hi ha darrere de tot això. I em va dir una cosa que jo ara ja puc dir així, perquè s'ha confirmat que és així. Allí aquesta qüestió no apareixia en els esborranys anteriors, es veu que se ho guardaven com una carta baix de la mànega per al final, que és el control de les principals contractes i licitacions. Ell em va dir: esta modificació de la llei de bases va néixer un dia en què es van assentar els grans empresaris i li varen dir al senyor Rajoy que ja estava bé de que els pobles tingueren tanta capacitat econòmica per a contratar, per exemple, les empreses de jardineria, les empreses de recollida de fem, etc.
que si en els pobles era on se tenia aquesta capacitat de decisió, les grans empreses n'hi ha molts pobles on no poden entrar. Quina és la solució? Li llevem als pobles les competències i ara serà la Diputació qui licitarà en totes les seues empreses amigues els contractes de jardineria, de neteja viària, de recollida de fem, etc. Per tant, jo crec que això que en aquell moment aquesta persona em va dir i que en els primers esborranys no apareixia, jo vaig dir, bueno, pues no ho veig. Clar, quan s'aprova la llei definitivament ja hem vist que aquest control de les principals, dels principals contractes i licitacions era pues, un dels verdaders motius que en ningú moment ha sigut exposat. I l'altre, com sempre, és la privatització. Es tracta de crear unes economies d'escala amb majors beneficis per a després passar directament a la privatització. Bueno, ells començaran a dir que això és insostenible, que l'administració pública no gestiona bé, que s'han d'aplicar criteris de l'empresa privada, però després veure que com que aplicant criteris de l'empresa privada tampoc no funciona, directament ho privatitzaran. I pot ser siga el cost menor, sí, pot ser ells puguen prestar els serveis a un cost menor. Com? Reduint el que paguen als seus treballadors i treballadores, evidentment, pujant les taxes. Vull dir, si un entrenador de futbol en aquests moments està contratat directament per un ajuntament i cobra 500 euros al mes, doncs passarà a cobrar-ne 300, i si els pares i mares dels xiquets que fan esports paguem 60 euros, doncs passarem a pagar 80. Els costos comencen a eixir, perquè, des de luego, milagres crec que no estan per a fer-ne molts. Quines van a ser les conseqüències? Jo crec que moltes d'elles ja han sigut advertides. Va ser la destrucció o precarització del treball. Al País Valencià estem parlant de 25.000 llocs de treball que van a veure's afectats. En una comunitat que ja tenim un 27% d'atur i que en molts pobles va caure la primera empresa del poble. Suposo que molts dels que esteu així, l'entitat que més personal té contratat del vostre municipi és l'Ajuntament. Això, bueno, pues va ser un atac a la primera empresa del poble. Com he dit abans, la pujada de les taxes, la privatització dels serveis, la fiscalització dificultada per als ciutadans, en la qual se carreguen directament el principi de correspondència i de la responsabilitat per part dels càrrecs públics. I després una cosa que també va aparèixer en la llei definitiva, que jo tampoc no vas veure en els anteriors esborranys, és la reducció dels pressupostos municipals, perquè va haver un esborrany que deia nosaltres ens emportem la competència i ens emportem el personal. Després això va caure, ara el personal ja no sabem què va ser d'ell, però ja no diuen que se l'emporta i ara diuen jo m'emporto la teua competència i m'emporto els teus diners. I això ve regulat en la pròpia llei, en una disposició que parla de la compensació de deute. I llavors es diu, jo te tanque el conservatori, que el costa a tu el conservatori, estos diners, pues a partir d'ara tu no vas a tindre les transferències i aquests diners perquè ja no te'ls vas a gastar. Per tant, van fins i tot a fer minvar en una quantitat prou elevada el que van a ser els pressupostos municipals. Quines són les nostres propostes? Bueno, les nostres propostes són aquelles que venien en la declaració d'Oliva, no? Que vàrem aprovar en juny del 2013 i que són la derogació de la llei, fomentar la gestió de proximitat. Nosaltres pensem que el que fa falta realment és una segona reforma de l'administració que passe per donar-li més poder a les entitats locals i no menys, i passar d'un finançament adient. Nosaltres en aquests moments les entitats locals tenim el 12% del finançament i des de Compromís pensem que haurien de ser almenys el 33% i que per menys del 25% des de luego no es poden fer tantes coses. Crec que realment tots els que estem així, que estem en el món municipal, sabem que en els ajuntaments de vegades per a atendre aquells problemes que considerem necessaris fem allò possible i allò impossible, vull dir, perquè pensem que el primer són les persones i procurem que no se quede ninguna persona desatesa. I a voltes ho fem en un 12% de recursos de totes les administracions, vull dir, ahir jo crec que sí que realment, no sé si n'hi ha un milagre, però des de luego n'hi ha molt d'esforç per part de totes les persones que estem en l'administració local.
La nostra aposta passa per l'eliminació de les diputacions, que són administracions obsoletes, caciquils, on no és res transparent quin és el sistema d'adjudicació de les ajudes, i per, des de luego, per una nova governança, per més participació i més col·laboració. I un poc ara vos llegiré la conclusió que nosaltres hem tret des de Compromís de què és el que volem per a aquesta llei. Diguem, per tots aquests motius, considerem que aquesta reforma és un atemptat al desenvolupament constitucional i als principis de suficiència financera, de subsidiarietat i d'autonomia en la gestió municipal. Aquesta reforma significa una retallada als serveis de proximitat que desenvolupa el municipi i un greu retrocés en la democràcia que apliquem i vivim als nostres pobles. És per això que regidors i regidores de Compromís mostrem la nostra objecció de consciència respecte a una reforma que té clars indicis d'inconstitucional. Els serveis que venen realitzant-se als nostres municipis deuen de seguir donant-se i els seguirem prestant. L'estabilitat financera que indica la llei no ha de ser obstacle per a mantenir competències i serveis en tant en quant no s'aclarisca la constitucionalitat de la reforma o es produïsca una alternativa de govern que la retire o corregisca. Per tant, utilitzant les paraules de José Luis San Pedro, s'han de respectar les lleis sempre que les lleis siguin respectables. I aquesta és una clara manca de respecte cap a les entitats i els veïns i veïnes que són els usuaris. Per tant, la nostra posició és l'objecció de consciència i anem a fer tot el possible per no aplicar aquesta llei. Moltes gràcies. Hola, bon dia a totes i a tots. La veritat és que és per a mi una satisfacció, més enllà de la retòrica, estar així este matí amb tots vosaltres i poder parlar d'una qüestió que ens preocupa prou a les persones que estem treballant als municipis, que és la desmantelació dels serveis socials municipals. La meva intervenció anirà focalitzada més en el que són els serveis socials, que és el que jo duc a l'Ajuntament de Burjassot. La veritat és que el primer que voldria dir és en la qualitat de lo que jo estic així este matí, i estic en la meva condició de ciutadà, no? Jo crec que n'hi ha que reinventar i reivindicar el concepte de ciutadania, i nosaltres, un grup de professionals i d'amics que duem una llarga trajectòria en els serveis socials, quan es començà a aparèixer el primer esborrany de la llei, tingueren la necessitat de dir algo perquè pensàvem que això no podia dur a res bo. No? Es començaren fent un manifest en el qual diuen que era el que entenien per els serveis socials municipals. Varen fer unes mocions per a que se pogueren presentar en ajuntaments, varen fer un blog per a recollir adhesions, i la veritat és que no ha sigut mal la cosa, no? Com podeu veure, hem tingut adhesions dels col·legis professionals, de treball social, de psicòleg, de ONGs com la Plataforma de Lluita Europea contra la Pobrea, de Càritas, els partits polítics, Esquerra Unida, el PSOE Compromís, hem tingut els sindicats, la Intersindical, la UGT Comissions Obreres i sobretot 22.834 visites i 5.622 adhesions en contra de la llei. La veritat és que això no ens ha deixat satisfets i pensem que hem perdut la primera batalla, com deia Eva. La llei es va aprovar el passat desembre, es publicà el dia 30 de desembre, con lo qual és d'obligada aplicació des del dia 31 de desembre, i tenir la sensació de que hem perdut una batalla, però no, des de luego no hem perdut la guerra, i per això estem així, no? Este matí. Una de les estratègies que van comentar va ser parlar en els polítics dels nostres pobles per a que s'assabentaren de què eren les conseqüències immediates que anava a tindre la llei. Vaig anar a parlar amb els meus amics de Compromís, amics, ben dit lo de amics, i la veritat és que este matí estic així fruit d'aquelles circumstàncies, i la veritat és que l'efecte multiplicador que va tindre aquella sessió a mi m'encanta, no?
m'encanta poder estar este matí amb tots vosaltres i fer la reflexió que vaig a fer. Des de luego també agrair l'exposició d'Eva perquè m'ha paregut magnífica. Crec que ha centrat molt bé en l'àmbit jurídic de la llei i les conseqüències. A més, és que jo subscrivís tot el que ella ha dit. Crec que aquestes són les circumstàncies i les conseqüències de la llei. Jo vos vaig a demanar que disculpeu que faci la meva intervenció en castellà, perquè la meva llengua materna és el castellà, jo estic molt acostumat a parlar en castellà i, des de luego, una exposició tècnica preferir fer-la en el llenguatge que me trobo més còmode, no? No més a gust, perquè el valencià, des de luego, és la meva llengua també, no? Pues, si vos pareix, vaig a fer-lo molt ràpid, perquè tampoc tenim molt de temps. Lo primer és que moltes vegades, bueno, muchas veces nos olvidamos de cuáles son las circunstancias históricas en las que estamos. Los servicios sociales forman parte de la Declaración Universal de los Derechos Humanos, ¿no?, que se suscribió en París el 10 de diciembre de 1948. Lo importante no es la declaración, es el artículo 25, donde se recogen los servicios sociales y la garantía de derechos, ¿no?, sino lo importante es que el Estado español no firma, el Marcelino Mayor Oreja no firmó la Declaración Universal de los Derechos Humanos hasta el mes de septiembre del año 1979, después de las elecciones municipales. Entonces, estamos hablando de la construcción de un modelo social que hemos dado en denominar el Estado del Bienestar, que surge como consecuencia de la Segunda Guerra Mundial y que tiene cuatro pilares básicos. Cuatro pilares básicos que se han visto amenazados con las políticas que está desarrollando el Partido Popular. La sanidad pública, la privatización de la sanidad, la educación con los recortes, la disminución de las prestaciones económicas. Muchas veces hablamos como ese tercer pilar, las pensiones. No, no, o sea, el Estado lo que garantiza es el derecho de todos los ciudadanos a una renta básica que les permita vivir con dignidad. Llámese pensiones contributivas, pensiones no contributivas, subsidios, renta garantizada de ciudadanía. El derecho es el derecho a una prestación económica. Y, por supuesto, los servicios sociales. Los servicios sociales entendidos no como la beneficencia, ¿no?, no como la asistencialidad, entendida como una garantía de derechos, ¿no?, como el derecho a la autonomía, como el derecho al desarrollo personal, como el derecho a la atención cuando una persona es dependiente, el derecho a recibir esa atención en el propio domicilio, en la propia ciudad, el derecho a la integración, el derecho a la inserción. Va mucho más allá, ¿no?, de lo que es pura y simplemente, como se decía, que el cuarto pilar del Estado del Bienestar era la ley de la dependencia. No, son los servicios sociales, ¿no? Esto es lo que está amenazado, ¿no? Os dejo este chiste de Forges porque yo creo que de alguna forma ilustra qué es lo que está pasando, ¿no?, en estos momentos. Las agresiones que vienen, que nos vienen por todos los lados. ¿Cuál es el marco? El marco de los servicios sociales. Hasta ahora, siempre la organización del Estado, todos hemos entendido que tenía tres niveles, ¿no?, desde la Constitución española: el Estado, las comunidades autónomas y los ayuntamientos, las corporaciones locales. Y cada uno, en ese ámbito competencial, establecía una serie de competencias y desarrollaba esas competencias. ¿Qué es lo que sucedió? Que, a diferencia de otros sistemas, como pueda ser el sistema de salud o el sistema de educación, el sistema de servicios sociales no cuenta con una ley de rango estatal. El Estado, a la hora de armonizar el sistema, ideó lo que se dio en llamar el Plan Concertado de Servicios Sociales, que es donde marca aquellas prestaciones básicas que uno puede encontrar en cualquier comunidad autónoma del Estado. Llámese Galicia, Euskadi, Cataluña o el País Valencia, da lo mismo. Pero ya encontraremos una serie de prestaciones básicas: información, orientación y tratamiento social, ayuda a domicilio, alojamiento, inserción social. Esto ha sido el primer problema del sistema, que comunidades autónomas con una honda preocupación social, como pueda ser Euskadi o como pueda ser Navarra, han desarrollado un sistema fuerte y musculoso. Y en la Comunidad Valenciana, después de estos gobiernos que llevamos concatenados del Partido Popular, estamos
con un sistema de prestaciones absolutamente raquítico, ¿no? A nivel autonómico tenemos una ley, que es la ley 5/97, en el que atribuye a los ayuntamientos, mira el punto B, la titularidad y la gestión de los servicios sociales generales. También en el punto número 2 dice que para cumplir este fin se establecerá un programa, un plan financiero concertado de financiación, que la verdad es que nunca se ha llegado a hacer. De todas formas, lo que me interesa es que veáis cuáles son las competencias, ¿no?, que distribuye la ley en materia de servicios sociales. Por un lado, están los servicios sociales generales, que competen a los ayuntamientos, donde encontraremos programas de información y de orientación, de emergencia, de convivencia, ayuda a domicilio, clubs de tercera edad, programas de cooperación social y programas de prevención, integración e inserción. Desde luego, va mucho más allá de lo que es la mera asistencialidad. De ahí que los profesionales, cuando vimos que la ley introducía un recorte tremendo en las competencias municipales, nos movilizásemos. Ya no estábamos contentos con esta ley, por lo menos, no perder lo que teníamos, ¿no? En el último escalón normativo nos encontraríamos con la Ley de Bases de Régimen Local, la ley que se ha reformado, que en el artículo 25 decía que el municipio, para la gestión de sus intereses y en el ámbito de sus competencias, puede promover toda clase de actividades y prestar cuantos servicios públicos contribuyan a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal. Este artículo era una puerta abierta para que las corporaciones locales desarrollaran los servicios que consideraban que podían resultar de interés para sus ciudadanos. Los ayuntamientos no tenían competencias ni en empleo, ni en promoción económica, desarrollo local, sin embargo, todos los ayuntamientos prácticamente contaban con su agente de desarrollo local, habían desarrollado, aunque no fuera una competencia, en municipios pequeños, pues los servicios sociales, algunos habían impulsado redes tecnológicas o habían hecho lo que consideraban necesario, precisamente por el principio de autonomía local y porque el artículo 25 era una puerta abierta. Llamar la atención de que dentro de las competencias concretas atribuía como una competencia municipal participar en los servicios sociales de promoción y reinserción social y participar en la programación de la enseñanza y cooperar con la administración educativa en la construcción y sostenimiento de los centros docentes públicos, intervenir en sus órganos de gestión y participar en la vigilancia de la escolaridad obligatoria. Entramos. ¿Qué es lo que ha supuesto la nueva ley? Lo primero es que el otro día, en la convención municipalista que se celebró en Burjasot, escuchaba a mi amigo Jordi decir que una ley que se denomina, cuando uno dice que es una ley de racionalización, es porque trata de poner en el sistema una cierta coherencia, ¿no?, unos principios de lógica, de coherencia, de racionalización. La ley, desde luego, tiene poco que ver con la racionalización y tiene todavía mucho que ver, menos que ver, con la sostenibilidad entendida como la entendemos desde el punto de vista de mantener o de respetar los recursos endógenos de un territorio, ¿no?, de cara a una garantía de futuro. Lo que hemos aprobado en la Carta de Arbor, lo que son las agencias, la Agenda 21, o sea, ese principio de sostenibilidad social, desde luego la ley no lo tiene para nada. ¿Qué podemos esperar de una ley que en el primer párrafo, en la primera frase, la primera línea de la ley, dice que la reforma del artículo 135 de la Constitución consagra la estabilidad presupuestaria como principio rector de todas las administraciones públicas? Lo decía Eva. Esto es lo único que se espera de la ley. Eso es lo único que le preocupa a la ley. Además de rondón, cuela cuatro objetivos, porque ni tan siquiera cuando uno entra en la página web de la Moncloa y busca las consecuencias de la ley, sí que aparecen los cuatro objetivos. Ahora, cuando uno lo mira en la ley, están ahí en un batiburrillo de texto, ¿no?, que no los especifica, y son cuatro objetivos claros. Una administración, una competencia. Racionalizar la estructura organizativa de la administración local
de acuerdo con los principios de eficiencia, estabilidad y sostenibilidad financiera, garantizar el control financiero y presupuestario y favorecer la iniciativa económica privada, evitando intervenciones administrativas desproporcionadas. Como podéis ver, o sea, cuatro objetivos marcadamente economicistas de control económico absoluto. La ley no dice en el primer punto, esta ley quiere mejorar los servicios de la administración local por su proximidad a los ciudadanos. No, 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 ni tan siquiera hace un guiño a los servicios que se estaban desarrollando, para nada. ¿Qué es lo que dice el artículo 25? El municipio, para la gestión de sus intereses y en el ámbito de sus competencias, puede promover actividades y prestar los servicios públicos que contribuyan a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal. Hombre, pero si es lo mismo que acabas de leer, en los términos previstos en este artículo. O sea, la puerta que estaba abierta, que nos permitía a los ayuntamientos desarrollar otras competencias y hacer otras cosas, es una puerta que se cierra. Es una puerta que limita las competencias municipales a este listado y en el cual constriñe cualquier otro tipo de posibilidades de actuación. Veamos qué es lo que dicen los servicios sociales. Dice, como competencia propia será la evaluación e información de situaciones de necesidad y la atención inmediata a personas en situación o riesgo de exclusión social. Ahora veremos qué quiere decir eso. Y a nivel educativo, participar en la vigilancia del cumplimiento de la escolaridad obligatoria, cooperar con la Administración Educativa en la obtención de solares necesarios para la construcción de nuevos centros docentes, la conservación, mantenimiento y vigilancia de los edificios de titularidad local destinados a centros públicos de educación infantil, de educación primaria o de educación especial. Uno dice, si vemos lo que decía el artículo, participar en la programación de la enseñanza en el municipio, participar en los consejos escolares municipales, dirigir los consejos escolares municipales, estar tomando decisiones en relación con la educación en nuestros municipios, intervenir en los órganos de gestión, participar en los consejos escolares de centro. Esas son competencias que en estos momentos se han laminado. Claro, tienen un coste económico desproporcionado. ¿Qué competencia nos deja? Vigilar el asentismo escolar, cesión de solares públicos y mantenimiento de los edificios de primaria, de educación especial y de educación infantil. Y aún así, con limitaciones. El artículo 26 ya lo ha comentado Eva, no voy a entrar con más detalles, ¿no? En cualquier caso, si veis que las diputaciones coordinarán la prestación de todos los servicios que hay entre 5.000, de menos de 5.000 a 20.000, recogida y tratamiento de residuos, abastecimiento de agua potable, tratamiento de aguas residuales, limpieza viaria, acceso a núcleos de población, pavimentación de vías urbanas, alumbrado público, solamente deja como competencias susceptibles de no intervenir por parte de las diputaciones, los cementerios, el parque y la biblioteca. Todo lo demás susceptible de ser intervenido por la diputación, en función de los costes estándar. ¿Qué es lo que dice el artículo 27? Que sí, que la comunidad autónoma, que el Estado podrá delegar en los ayuntamientos, podrá o no podrá. O sea, ya estamos, entonces la voluntad política de quién delega y en qué condiciones delega. Podrá delegar la prestación de servicios sociales y la promoción de las políticas de igualdad de oportunidades y de prevención de violencia contra la mujer. Poco tendría que delegar en esta comunidad autónoma en prevención de la violencia de la mujer cuando no hay ninguna línea presupuestaria para los ayuntamientos, pero bueno. La creación y mantenimiento y la gestión de las escuelas infantiles de titularidad pública de primer ciclo de educación infantil. Ojo al dato. La creación y mantenimiento podrán delegarnos y la gestión de las escuelas infantiles de titularidad pública de primer ciclo. O sea, las escuelas infantiles municipales que estamos sosteniendo con fondos públicos, que hemos construido, nos van a delegar la competencia de la gestión. Eso no lo ponía en el articulado. Realización de actividades complementarias en el centro de docentes, gestión de las instalaciones
culturales con estricta sujeción al artículo 149 de la Constitución, que es bibliotecas y patrimonio, o sea, no actos culturales, ¿no? En fin, el artículo 28 queda literalmente suprimido. El artículo 18 decía que los municipios pueden realizar actividades complementarias de las propias de otras administraciones públicas, y en particular las relativas a educación, cultura, promoción de la mujer, vivienda, sanidad y protección del medio ambiente. No cabe que los ayuntamientos hagan estas competencias, está suprimido, taxativamente. No voy a entrar en matizar los objetivos que he dicho, pero los objetivos se caen por sí mismos, ¿no? Por ejemplo, por poner un ejemplo, ¿no? Una administración, una competencia. ¿Cuándo podremos decir nosotros que podemos asumir una competencia que no es propia de ese catálogo que nos han cerrado, de esa puerta cerrada? Cuando no ponga en riesgo la sostenibilidad financiera, no haya ejecución simultánea del mismo servicio y sea necesario ese informe vinculante de otras administraciones competentes sobre inexistencia de duplicidades y garantía de sostenibilidad. Al amor de Dios. Esto no tiene ningún sentido. No voy a detallar más porque estoy viendo que se pasa el tiempo. ¿Qué competencias se suprimen? Seguridad de los locales públicos, protección del medio ambiente, defensa de usuarios y consumidores, las OMIC se suprimen porque son caras, por lo visto, ¿no? Ahora, si alguien quiere denunciar porque se siente estafado, pues bueno, pues tendrá que buscarse un abogado, pagar las tasas, se pierde el servicio público, los servicios sociales y participar en la programación de la enseñanza e intervenir en sus órganos de gestión. ¿Qué competencias incorporan? ¿Qué competencia incorpora el legislador? La policía local, que la ley de bases ya no la incorporó en su primera redacción, entre otras cosas porque la policía local era un servicio que tenían los ayuntamientos desde el franquismo, no parecía, pero bueno, se incorpora, no está mal. Medio ambiente urbano, o sea, lo que era el medio ambiente, entendido como comentábamos, de políticas en sentido de la sostenibilidad y la sustentabilidad, se acaba convirtiendo única y exclusivamente en control de la contaminación lumínica, de la contaminación acústica, el medio ambiente urbano, conservación y rehabilitación de edificios. Si los edificios son de responsabilidad pública, ya nos encargamos de conservarlos, ¿no? Si son de responsabilidad privada, ¿qué tenemos que conservarlos y luego pasarle la factura a la propiedad? No sé. Infraestructuras viarias y otros equipamientos, evaluación de la información en situaciones de necesidad y atención inmediata a personas en situación de exclusión social, promover la participación de los ciudadanos en el uso eficiente y sostenible de las tecnologías de la información y de la comunicación. No entro en detalles porque si no, ¿qué cosas se suprimen? Perdón, ¿cuáles son las consecuencias directas? Supresión de la participación de los ayuntamientos en la gestión o en la organización de la atención primaria de salud, por supuesto, eliminación de servicios que algunos ayuntamientos han desarrollado, como ambulancias, planificación familiar, apoyo a los servicios de urgencia. A nivel educativo y a nivel social, desde luego, o a nivel de desarrollo, tremendo. Eliminación de los consejos escolares municipales, eliminación de la participación en los consejos de centro, eliminación de las becas de comedor y de libros que damos los ayuntamientos, eliminación de los servicios psicopedagógicos, de las escuelas de adultos, de las universidades populares, eliminación de los conservatorios y las escuelas de música y de danza municipales, eliminación de las actividades extraescolares y de animación sociocultural, incertidumbre en el futuro y del mantenimiento de las escuelas infantiles. Yo no sé qué pensará Jordi o la concejala de educación de mi municipio cuando estamos corriendo con los gastos para mantener unas escuelas infantiles y no tenemos la responsabilidad de la gestión. No sé, estamos ahí, una situación. A nivel de servicios sociales, desde luego, tremendo, ¿no? Supresión de la atención a dependientes, del servicio de ayuda a domicilio, de los centros de día, de los programas de atención a familia y a menores, de los programas de prevención e inserción a drogodependientes, inmigrantes, reclusos, eliminación de las políticas de igualdad y de atención a mujeres víctimas de violencia, desaparición de las OMIC, desaparición de las agencias de desarrollo local, de los servicios de orientación, de formación,
laboral, ocupacional y continua, supresión de los servicios de empleo, de los programas de inserción laboral, supresión de los proyectos de promoción y desarrollo local. En fin, esto es una barbaridad. ¿Esto quiere decir que realmente va a ser así? Bueno, son competencias que nos podrán delegar. ¿Dónde está la garantía? Desde luego, serán competencias que se delegarán siempre que se cumpla un convenio de colaboración de 5 años de duración y una garantía de ingresos económicos. El otro día, hablando con el secretario de mi ayuntamiento, que no es desde luego sospechoso de tratar de paralizar la actividad local, me decía: si a ti te dan 30.000 euros para mantener el SEAFI, el Servicio Especializado de Atención a la Familia y Infancia, tendrás que ajustar, si tienes el convenio de colaboración, como es una competencia que no es tuya, tendrás que ajustar ese servicio a los 30.000 euros. Pero si yo me estoy gastando en este servicio 120.000 euros, bueno, pues habrá que ajustar. La ley lo dice, la ley lo dice claramente. Primero, si usted tiene dificultades, lo primero que tiene que hacer es eliminar las competencias impropias. Segundo, buscar una gestión coordinada de los servicios que usted quiere dar. Váyase usted a la Diputación, que seguro que hay contratos que le va a salir más barato que usted lo contrate por su cuenta. No. Tercero, incremente la carga impositiva a sus ciudadanos, recaude más. Cuarto, adopte medidas organizativas. Despida usted quien tiene que pedir. Esas son las posibilidades que nos ofrece la ley. La disposición transitoria segunda dice que, como mucho, en diciembre del 2015 las autonomías tendrán que asumir las competencias que teníamos los ayuntamientos en servicios sociales de promoción y de reinserción social. Me gusta remarcar lo de promoción y de reinserción social porque va más allá del concepto que tenemos estricto de servicios sociales, ¿no? En fin, hay una serie de plazos, habrá unos planes de ajuste y si las autonomías no pagan a los ayuntamientos, usted no se preocupe que directamente el papá Estado le hará a usted la transferencia de fondos desde arriba para que usted no tenga que pelearse con la autonomía porque es incumplidora. Le quitaremos ese dinero de la autonomía y se lo pasaremos directamente a usted. Muy bien, me gusta usted cómo piensa, pero ¿qué me van a transferir? Si yo, en servicios sociales generales, en mi municipio, tengo una subvención de 170.000 euros y estoy gastando 1.200.000 euros en prestaciones básicas, ¿qué me van a transferir ustedes? Si con 170.000 euros que ustedes me van a transferir, no pago ni el servicio de ayuda a domicilio en mi pueblo. En fin, voy a ir ahora volado. ¿Qué entendemos por evaluación e información ante situaciones de necesidad? No te dice que intervengas, te dice que evalúes y que informes. Imagino que a la Generalitat, que es el que tiene las competencias. Y luego la atención inmediata a personas en situación de necesidad y de exclusión. La atención inmediata a las necesidades sociales, la evaluación y la información de las necesidades sociales, todo el mundo, desde las grandes empresas en los estudios de marketing y de impacto, utilizan la pirámide de Maslow, ¿no?, a la hora de analizar las necesidades sociales. Desde luego, entiendo que el legislador dice: oiga, limítese usted a que las personas puedan respirar, puedan alimentarse y puedan tener sexo, porque todo lo demás, desde luego, está mucho más allá, ¿no?, de las competencias de lo que vamos a poder hacer. ¿Cuál es la realidad en estos momentos? Pues la realidad en la Comunidad Valenciana, nuestro país Valencia, son 696.000 desempleados. Estos datos son del cuarto trimestre de la EPA, son datos actuales publicados en el mes de enero. 696.000 personas desempleadas, una tasa de paro del 27,9%, del 29%, y lo que es más preocupante, no tanto la tasa de paro como la tasa de empleo,
que la estrategia 2020 de la Comisión Europea de 2010 decía que teníamos que llegar a una tasa de empleo en la Unión de un 75%, pues estamos en el 43,3%. Lejos de crear empleo, lejos de consolidar el empleo, lo que estamos haciendo es que cada vez hay más personas desencantadas, cada vez hay menos personas en edad de trabajar que se incorporan al trabajo, ¿no? Un 43,3% de la tasa de empleo. La distribución entre hombres y mujeres, un 71,7% de desempleo de personas de 16 a 19 años. La tasa de pobreza en la Comunidad Valenciana. Estamos en un 23,8% de tasa de pobreza. La tasa de pobreza antes era aquellas personas cuyos ingresos estaban por debajo del 50% de la media, ¿no? Eso se cambió. Ahora la tasa de pobreza es aquellas personas que se encuentran por debajo del 60% de los ingresos anuales por unidad de consumo. Lo explico, que es fácil de entender. Para una persona sola, si tiene unos ingresos inferiores a 7.182 euros, está en una situación de pobreza. Con una serie de porcentajes. Si en esa unidad de consumo, en esa unidad de convivencia, en esa unidad familiar, son dos personas, pues entonces al otro hay que sumarle el 50% de esa cantidad. O sea, y por cada uno de los hijos, un 30% de esos 7.000. Para una unidad familiar de cuatro miembros, el umbral de pobreza se establecería en 5.082,40 euros. ¿Cuál es nuestra situación con relación al Estado? Pues bueno, pues estamos mejor que Andalucía, que Murcia, que Canarias, que las Islas Baleares y ya está. Y que las ciudades autónomas de Ceuta y de Melilla. Luego, la otra parte de la competencia municipal era la atención inmediata a las situaciones de riesgo de exclusión social. Voy a leer el párrafo de abajo. La exclusión se constituye como un proceso multidimensional y complejo. La corrección de las situaciones de exclusión social, o sea, un efecto, es un proceso social multidimensional que tiene muchos frentes y complejo. La corrección de estas situaciones requiere modelos de intervención que articulen diferentes ámbitos de actuación relativos con la persona o la familia, como su entorno laboral, educativo, la salud, la vivienda, entre otros. Esto lo dijo el 23 de octubre de 2013 en el Senado Belén Torres Sánchez, que era la portavoz del Partido Popular en Asuntos Sociales, en la comisión, en las consecuencias de la comisión que se creó de estudio entre el desempleo y la exclusión social. Bien, si hasta los propios del Partido Popular en el Senado, dentro de las conclusiones, dos minutos, están reconociendo que la exclusión social es un fenómeno complejo y nos piden a los ayuntamientos que demos una respuesta inmediata. No os voy a decir los factores de exclusión que ejemplifica Tezanos, porque podríamos hablar de otros muchos autores, ¿no? Como Subirats o cualquiera de ellos que hacen esquemas parecidos. En cualquier caso, decir que la tasa AROPE, que es la tasa de personas en riesgo de exclusión social, que es un indicador que marca la Unión Europea obligatorio para todos los estados en la estrategia 2020, se compone de tres elementos básicos. Primero, las personas que ya hemos visto que están en pobreza. Segundo, aquellos que tienen una carencia material severa. Es decir, cuando no pueden hacer frente a cuatro elementos de este listado de nueve. No pueden pagar un alquiler, no pueden mantener la casa a una temperatura adecuada, no pueden afrontar gastos imprevistos, una comida de carne, pollo, pescado o equivalente vegetariano al menos 3 veces a la semana, unas vacaciones fuera de casa al menos 1 vez a la semana, mantener el coche, la lavadora, un televisor de color, el teléfono. Cuando una persona no puede hacer frente a esto, estaría dentro de lo que se ha denominado carencia material severa. O cuando en un hogar la intensidad del empleo es inferior al 20%. Por ejemplo, una pareja, uno trabaja y la otra persona está parada, la intensidad del empleo durante un año de esa pareja es del 50%. Si resulta que tiene un contrato a tiempo parcial y el otro no tiene contrato, pues la intensidad de empleo sería de un 25%. Bueno, pues esto es lo que marca cuando una persona entra dentro de cada uno de estos tres
de estos tres requisitos estaría dentro de lo que la Unión Europea llama riesgo de exclusión social. En nuestra comunidad valenciana el 30,4% de personas en riesgo de exclusión social. La renta garantizada, los últimos datos de la EPA, 124.000 hogares valencianos viven sin ingresos, 350.000 personas habitan en núcleos sin ingresos. La comunidad valenciana es la comunidad que está a la cola de gasto en servicios sociales de todo el Estado, con esta situación que tenemos. El esfuerzo en el mantenimiento de los servicios sociales, datos del Ministerio de Administraciones Públicas, 5.118 millones, de los cuales los ayuntamientos han aportado el 75%. Los ayuntamientos gastan el 72% en ayudas directas a personas y a familias. Y la evaluación e información, si el municipio tiene como competencia la evaluación e información de situaciones de necesidad social y la atención inmediata a personas en situación o riesgo, que es lo que nos dice la competencia, la pregunta es ¿cómo podemos hacer esto? Y la respuesta está clara, ¿no? O sea, vamos a cambiar los ordenadores por estanterías llenas de macarrones, de arroz, aceite y la leche. Cuando venga usted, ¿qué quiere? No, pues no. Le voy a dar una respuesta inmediata. Se va con la bolsa, ¿no? La parte de abajo, la foto de la parte inferior derecha, no es una cola para entrar en un partido de fútbol, en un espectáculo cultural, no, no. Es el Ayuntamiento de Toledo que cogió y repartió el verano pasado alimentos y se generó un mare magnum, como siempre que pasa, que los ayuntamientos entramos a hacer cosas que no nos competen. En cualquier caso, aquí hay una serie de reflexiones, 8 reflexiones que tenemos como profesionales, que trasladar a los políticos, que no las voy a hacer. La presentación está a disposición de todos vosotros. Esto es un documento público para que lo cojáis, lo distribuyáis, hagáis con él lo que queráis, ¿no? Y en cualquier caso, para acabar, ya sé que me he pasado bastante del tiempo, deciros que cuáles son las consecuencias, por lo que decía Eva, ¿no? Desde nuestro punto de vista, servicios básicos de atención a los ciudadanos precarizados o clausurados, miles de profesionales, 25.000 apuntaba Eva, miles de profesionales despedidos, cientos de miles de ciudadanos desatendidos, una nueva laminación de los derechos sociales y de ciudadanía, aumento de la desigualdad y de la conflictividad social y pérdida de soberanía y de capacidad de decisión de los ayuntamientos. Esto, desde mi punto de vista, es lo más grave. En mi pueblo, por ejemplo, han habido 2 personas que se han puesto en huelga de hambre por no cobrar la renta garantizada de ciudadanía que no pagaba la Generalitat, y el Ayuntamiento llegó un momento en que no puede pagarla. Entonces, hablando con esas personas me decían, mira, yo ya lo tengo todo perdido, a mí me da igual. A mí me da igual lo que pasa. Estamos en una situación límite. Lo que está pasando en Gamonal, yo creo que los ciudadanos están perdiendo el miedo a decir lo que piensan. Ayer veíais el programa, a lo mejor de La Sexta, ¿no? Estaba pensando y decía, estamos volviendo a esta involución de que la gente ya no compra tabaco, que lo elía. Los derechos sociales estamos perdiendo 30 años, o 40, por eso he dicho lo del año 79, la Declaración de los Derechos Humanos. Estamos volviendo otra vez a movilizarnos desde las asociaciones de vecinos para reivindicar derechos que parecían consolidados. En fin, vosotros tenéis la legitimidad política, porque sois cargos públicos y podéis cambiar las cosas. La insumisión en estos momentos contra la ley, la denuncia de la ley al Tribunal Constitucional, a todos los tribunales, es imprescindible. Los ciudadanos también estaremos en esa batalla desde todos los frentes que podamos. Muchas gracias por vuestra atención. A veure, el problema o la sort, cada un, bueno, al final les coses sempre tenen una doble interpretació, és que esta llei se remet a moltes
desenvolupaments legals i reglamentaris que ens diran com ho han de fer això. El problema és que ara no sabem com ho han de fer. És el senyor Montoro i a través del Ministeri d'Economia el que ens ha de donar unes instruccions de com van a fer els estudis de costos. Per tant, com ens podem anticipar? Jo te puc dir el que jo des de l'Ajuntament de Godella he fet com a regidora d'Educació, i és replegar de moment les dades i tindre-les controlades. Vull dir, jo ja sé, per exemple, els alumnes del taller de costura, què em costa, què cobra aquest professor o aquesta professora i què destina a material i quant aporten els alumnes a nivell de pagament de la tassa. Per tant, jo sí que feia aquest estudi de saber pues, si aquest servei se finança en un 80%, en un etcètera, etcètera, i ho he fet taller per taller i en el cas del conservatori sí que de manera global. Què aporta l'administració, què aporta l'administració autonòmica, què aporto jo, què aporten els alumnes. De moment, l'únic que podem fer és tindre tota la informació recollida, perquè no sabem com van a ser aquests costos. No sabem si ens van a dir te podràs quedar la competència d'aquells serveis en els quals el ciutadà aporta almenys el 80% del seu cost. Podria ser una manera. O no sabem si van a dir si tu vols prestar el servei de tennis, de tindre una escola de tennis, els alumnes hauran de pagar tant i tu al professor li hauràs de pagar com a molt tal qual. És que no ho sabem. Per tant, l'única manera d'anticipar-se és tindre la informació recollida per a quan el senyor Montoro decidisca com vol que li la donem, tindreu, bueno, pues ja per lo menos tu saber-ho, no? I l'altra pregunta era, què era? Ah, i els treballadors, és que és el que he dit, en el esborrany número 13 dia l'administració que s'emporta la competència s'emporta els treballadors, això en la llei definitiva ha desaparegut. Per tant, no sabem si és que ja no volen emportar-se els treballadors o què. Jo l'altre dia vaig anar a la delegació del govern a parlar amb el seu secretari general per a dir-li, per exemple, que la situació del meu ajuntament és que molt d'este personal està fora de les plantilles i de les relacions de lloc de treball. I què anàvem a fer? Si al final ens obliguen a acomiadar a aquestes persones perquè ja no tenim la prestació, damunt hem de pagar nosaltres les indemnitzacions. Vull dir, l'ajuntament ja no tindrà el servei, ja no tindrà el treballador, però haurà de pagar 20 o 40 dies per any treballat a totes aquestes persones. I li vas dir, què me diu? I és que és el que t'estan dient, almenys en la comunitat autònoma i en la delegació del govern, que són les dues portes que jo he tocat, no sabem nada, estem esperant instruccions. Funcionaris públics, perdó. Sí, vol dir que pot existir la possibilitat de que a funcionaris públics els puga acomiadar. I després, l'última pregunta ja és si hi ha algun rumor o corren veus o el que siga, si avaluaran particularment cada municipi o ficaran uns estàndards ja van. Ficaran uns estàndards. I el del funcionari públic pot ser que... I el del funcionari poden fer, el que passa és que sempre serà... Al treballador sempre li han de donar l'opció, vull dir, no se'l poden emportar obligatòriament, però sí que li poden oferir una adscripció del seu lloc de treball a la Diputació o a la Conselleria i poden. El treballador o la treballadora sempre ha de donar el que siga funcionari, clar, o personal laboral fixe, perquè els que són temporals, això ja que se donen, vamos. I màxim si la seva intenció és privatitzar, vull dir, jo ho pense... per exemple, les escoles d'adults. Vaig ahir, jo per exemple, fa un any vaig tindre una reunió amb la directora general, en Beatriz Gascó, i li varen preguntar ja què va passar en els conservatoris i quan varen tancar les tefires, què va passar en els conservatoris i en les escoles d'adults, i ella va dir, diles que de momento estén tranquilos. Jo vaig dir, ixe de momento es va deixar supertranquils. Però... ja saben per què no, però per exemple el que se sent de rumorologia, per exemple en les escoles d'adult la idea que tenen és emportar-se el que és formació bàsica, el que és preparació per al graduat en ESO, per a la prova d'accés de majors de 25 anys, etc., als instituts per les vesprades, en la plantilla que té ja la Generalitat, per tant ahí difícilment s'emportaran a ningú, ells tenen una bolsa pròpia, en els conservatoris exactament igual. Suposa que qui s'emporta la competència dels conservatoris, no, que és la Generalitat en aquest cas, no s'emportarà els professors perquè tenen una bolsa ells pròpia.
I després, bueno, pues tota la resta de competències esportives, culturals, etc., dependrà dels convenis o dels acords als que tu arribes en l'administració que té la competència, que és la Generalitat. I ahí sí que seran convenis singularitzats, vull dir, s'establiran poble per poble. Però els criteris econòmics i de cost seran a través d'estàndards. Alguna altra pregunta o suggeriment? La nostra alternativa ja fa temps que està dient-se l'alternativa de quina llei voldrien nosaltres, i és una llei que donara un major finançament a l'administració local, o sigui, tot el contrari del que ells estan fent. Nosaltres pensem que fa falta la segona descentralització, i aquesta segona descentralització ha de ser cap a l'administració més pròxima als ciutadans. Per tant, una llei completament contrària al sentit en el que va este: una major autonomia per als ajuntaments, un major finançament per als ajuntaments, una eliminació absolutament de les diputacions, que així jo crec que l'únic que fan és que, a la vista de que s'està demanant l'eliminació d'aquesta institució, la doten de més competències per a que siga més difícil eliminar-la, i aquesta és la llei que nosaltres faríem, i d'uns serveis més propers als ciutadans i donant-li més competències als ajuntaments, no llevar-los. Però bueno, això ho podrem fer quan governem, no? I esperem que siga pronte. Què podem fer mentrestant, ara? Pues ara el que hem dit, o sigui, tenim una llei que va tindre que tindre un desenvolupament legal i reglamentari, que serà un poc al final el que marque quin va ser el canvi definitiu. I el que hem de fer, des de luego, en aquests moments és mobilitzar i informar a la ciutadania, per a que no tinga aquesta ciutadania que esperar-se a arribar un dia a parlar en la persona que li ha de tramitar la seva dependència i que vega que aquest departament ha desaparegut, perquè entonces sí que la població se mobilitzarà, perquè aquesta llei va afectar a moltes persones. El problema és que n'hi ha un desconeixement total i absolut, i que els mitjans de comunicació, este debat no està en l'agenda. Per tant, ara què podem fer? Des de luego, intentar i explicar a la població el que n'hi ha, i segon, el que hem de fer també és treballar per aquesta llei se derogue, i no, nosaltres no podem, perquè no tenim els requisits que marca la llei per establir per a interposar els recursos, però jo ho sé que Joan Baldoví està treballant en els grups polítics que sí que tenen la majoria suficient per a incloure les nostres aportacions, etc., i treballar per a que se derogue aquesta llei, i mentrestant lluitar contra ella, i mentre no ens obliguen no aplicar-la, i buscar buscar totes aquelles escletxes que tinga la llei per a intentar anar escapant-nos. És que ara no en podem una altra. I sobretot, bueno, sobre el tema de la reforma local, nosaltres sí que com a compromís sí que s'ha marcat una sèrie d'estratègies, perquè clar, la llei s'aprova en festivitat i alevosia, que com se sol dir, i la veritat que tindrem molta feina, sobretot Baldo va tindre molta feina per la pròxima legislatura estar derogant moltes lleis, perquè clar, tota la maldat que han fet en aquesta legislatura hi haurà que refer-la en la següent. Però mentrestant, el que sí que volem fer, i sobretot allà on tenim governs de compromís i que tinguin una situació d'estabilitat financera, la idea és el manteniment de les competències pròpies, obligatòries o no, pendents d'evolució del cost efectiu. I després també manteniment de les competències que no siguen ni pròpies ni delegades, i demanar un informe de l'administració de tutela financera i de l'administració competent per al manteniment de les mateixes, adaptació dels convenis que n'hi hagi en vigent en aquest moment. Demanar també la delegació de totes les competències delegades de sanitat, educació i serveis socials, i després fer les propostes, mocions o acords de les juntes de govern o del plenari per mantenir competències i exigir pronunciament de les conselleries competents. En aquest cas, com bé estava comentant abans Eva, que ja ha començat a fer tota aquesta tasca en l'Ajuntament allà on estan governant. També on s'està treballant, però també n'hi ha una situació d'inestabilitat financera, el manteniment de les competències pròpies, delegació de competències impròpies, estudi de recursos, contestació, informes de reparos a l'interventor sobre les competències dels plens, que està prevista en la llei, i plans financers basats en el manteniment de competències i serveis, i sobretot intentar millorar el tema de l'augment d'ingressos per a poder prestar-les. I després, com a compromís en l'oposició, pues bueno, això crec que ja ho estem fent, el rebuig a la reforma, presentar mocions, instant a l'anàlisi de com afecta aquesta reforma local en el municipi. Hi ha un model de moció que es passarà a tots els col·lectius en aquesta finalitat,
Després, recursos contra decrets d'alcaldia, intervencions amb retalls de competències que hi hagin. Vull dir que això sí que és una de les coses que, si vegem en algun municipi que ja estan fent alguns decrets, que el que estan fent és retallar tota aquesta sèrie de competències, o començar a recurrir-los i a ficar alguna, bueno, recursos de reposició, i després hi pot ser el contenció administratiu. Fiscalització dels convenis vigents, d'aquelles competències que no siguin ni pròpies ni delegades, han d'adaptar-se en un any o queden sense efecte. Això sí que han d'estar molt vigilants. I durant aquest exercici el que sí que anem a ser a preparar és una moció per a que s'estudie per part dels tècnics municipals. Si estàs en el govern se demana, si estàs en l'oposició hi haurà que estar a veure com demanem aquests informes, per veure tota la sèrie, de tot l'elenco de competències que tenim assumides en aquests municipis, en què ens afecten i què va passar, el tema del finançament i el tema de la competència. Després se van a fer campanyes informatives que també estan fent-se, com l'infocompromís que vos hem passat, que n'hi ha un modelet que podeu adaptar a cada municipi, xerrades amb els col·lectius locals, coordinació sobretot amb els agents sindicals, que són els que també, sobretot per l'acomiadament d'aquestes 25.000 persones, és molt important, parlar amb els col·lectius afectats en cada municipi, perquè això també ens va donar un recolzament molt important, sobretot de ressò de cara a la ciutadania, perquè no siga nosaltres, com a, en aquest cas, com a càrrec públic, sinó siga el mateix funcionari el que dona la informació al ciutadà, que és el que va anar a demanar la informació d'ell, i això pot ser un altaveu molt important. I després accions en les Corts Valencianes, com preguntar a les conselleries afectades, sanitat, educació, benestar social, per el pla d'avaluació que van a fer al respecte. Reestructuració i implantació de serveis respecte a les competències delegades. Això és el que haurà que, en aquest cas, els nostres diputats tindran que anar preguntant, conselleria per conselleria, què va passar en tot això. I després preguntar per l'adaptació dels convenis subscrits entre les entitats locals i les diverses conselleries sobre aquelles matèries no regulades en l'article 25 que abans feien esment, competències pròpies, i el 27 que són les competències delegades. I després, bueno, el tema del model de moció de revisió de competències i el model de preguntes que s'haurien de fer tant en les Corts com en els plens municipals. Jo penso que hi ha una tasca molt important durant enguany, que és l'any este que tenim per ficar en vigència, en la que nosaltres hem d'estar molt actius i sobretot fer que la ciutadania, que en aquest cas està molt paralitzada, perquè així, mentre no se veu la reforma que t'afecta directament i que no tens el servei, no es mou ningú, doncs en aquest any nosaltres fer aquesta mobilització i sobretot conscienciar a la gent de que aquest pas, de tant de privatització com de retallades que volen fer a l'administració local, va suposar un endarreriment, una pèrdua de drets socials bàsics i d'altres àrees, i sobretot una pèrdua de poders, coses que estàvem fent de cara a un futur i que no anem a tindre. Jo crec que hem de empoderar tant els funcionaris que van ser afectats com els ciutadans que van ser també afectats per aquests serveis. I això un poc és la tasca que des de Compromís hem plantejat i que a poc des de l'àrea institucional i des de totes les àrees de lo que és el Compromís intentarem que tots estigueu informats i puguem anar fent aquest treball poquet a poquet en els municipis. Moltes gràcies, i ara si això farem un xicotet recés i a les 12 reprenem l'altra mesa. Moltes gràcies.